enhorabona per tots els punts que heu aconseguit. Una anàlisi del partit, sisplau. Bueno, al final veníem a un camp molt complicat, que sabíem de l'exigència que seria, una superfície que no estem acostumats, encara que el nostre camp està en molt bones condicions. Al final, enfrontar-te a un equip que està acostumat a jugar a camp d'herba és més complicat. Tot així, sabíem que les dimensions ens beneficiaven, l'estat del camp també ens beneficiava, i el que hem intentat és ser nosaltres, tenir la pilota, intentar entrar per dins, entrar per fora, jugar sobretot els 2 contra 1 per banda, i tenir la convicció de que hem de seguir treballant com estem treballant, de tenir ser competitius com estem sent des de fa 3 mesos, i aquest era el camí. Avui era igualar la manera de competir de l'Escó, i sabíem que ells hi hauria un moment que baixarien una mica els braços pel tema de la classificació, de que potser si no els surten el resultat o el partit que ells esperaven, podien baixar una mica els braços. Tot i així no ha estat així, que han intentat, encara amb el 0-2, intentar marcar, i contents sobretot perquè seguim una setmana més, són 12 jornades ja sense perdre i a seguir. Alguna altra pregunta més? Sí. Ja ho vam dir a la prèvia que som un equip que podem jugar de diverses formes, i avui s'ha demostrat que a la contra som letals. Sí, però aquesta setmana i la setmana anterior també, perquè al final la segona part del camp de la grama va ser estar replegats i sortir a les contres. Ho he dit sempre, tenim punyals per banda, coses que no teníem l'any passat i aquest any ja les estem aprofitant. Està Ton amb un grandíssim estat de forma, Bruno avui ha estat molt millor que la setmana anterior i ha aportat moltíssim. Després David Jiménez, quan ha entrat, ha intentat fer el mateix, i l'important és que tothom està enxufat, que el que juga està al 200% i el que no juga, quan entra, intenta demostrar que pot ser titular, i això és beneficiós per l'equip, pel grup i sobretot per la competència que hi ha a l'equip. Per posar-li un paró a la victòria, solament si baixem els braços al rival és el que pot fer més dany que una altra cosa, no? Sí, però tampoc crec que hàgim abaixat els braços. Al final anàvem un 0-2, nosaltres teníem molt clar que havíem de tancar molt per dins perquè juguéssim per fora i allà ho podríem controlar molt més. Al final el gol arriba per una jugada que no tanquem bé dins i fan un pas interior a banda contrària que es fica, i ho fan molt bé ells. Al final el rival també juga. Ells han intentat de totes maneres, inclús amb el 1-2, a la jugada del gol nostre, l'últim, el tercer, pugen al central, que just aquella jugada havia pujat, i els hem enganxat a la contra. Al final crec que és també mèrit de l'equip rival el no baixar els braços ell, i nosaltres intentar seguir d'aquesta manera, que estem bé, i fins al final. I ara amb els deures fets, ja la jornada de demà, a veure-la amb més calma, no? Sí, al final nosaltres havíem de venir aquí, fer la feina, treure els 3 punts i després tenir la tranquil·litat, ara 2 dies de festa, que discutin els jugadors, que s'ho mereixen, i a seguir, que al final sí que estem ara mateix a 5 punts del segon, però segurament demà sumaran també els perseguidors i haurem de seguir treballant. La setmana que ve un altre partit complicadíssim al camp de la Pobla, i intentarem fer el 3-3 dels 3 partits aquests que hem tingut seguits a fora de casa. I una altra vegada la nostra afició al costat de l'equip com es demanava, i important, no? Sí, jo vaig dir quan vaig fer l'entrevista a la ràdio que necessitem l'afició. Al final necessitem que estiguin amb nosaltres, i sobretot quan vagi malament. Al final, quan van bé les coses és molt fàcil, però els necessitarem perquè segurament algun dia anirà malament les coses, i que estiguin a prop nostre, que al final venir fins a Escó o venir fins a Llagostera, com vam venir fa unes setmanes, és complicat. És també d'agrair que el club ajuda amb el tema de l'autocar, i al final ojalà que sigui fins al final de cada desplaçament hi hagi aquesta gent.